Autònoma, benvinguts aquí al Parc de Recerca i moltes gràcies per ser tots aquí. He vist que hi havia moltes empreses, institucions, entitats. Bé, això augura una molt bona feina, un molt bon èxit que comença avui i que continuarà al llarg de diferents coses, diferents activitats que aniran tenint lloc. Com sabeu, l'objectiu d'aquesta jornada és sensibilitzar, és visualitzar aquest concepte de One Health, aquesta única salut, aquesta salut global, enfortint les voluntats, enfortint les col·laboracions, ajuntant les voluntats i sobretot compartint també recursos. Aquest concepte de One Health és un dels grans, que hi ha darrere d'aquest concepte de One Health és un dels grans reptes que tenim sobre la taula. Avui a ningú se li escapa que la situació actual en què la humanitat hem anat deixant al món és preocupant. Aquest món que hem anat canviant suposa que hem estat afectant tantes coses que es veuran afectades, evidentment, la salut de tots. La pandèmia va ser un gran crit, però bé, em sembla que tenim crits ara diàriament sobre la salut global, la salut del nostre planeta, la salut dels humans, la salut de tots els que viuen a sobre del nostre planeta. I per tant, és evident que cal actuar-hi. D'altra banda, també la forma de treballar, un treball estanc com el que es feia fa uns anys, bé, tenia sentit quan la difusió era molt difícil, quan les comunicacions eren molt difícils, quan el treball en paral·lel, el treball a nivell de col·laboratiu, al nivell en paral·lel, era molt difícil. Però ara ningú entendria que cada persones que es posen a treballar sobre un determinat tema, en aquest cas la salut, treballessin independentment. És lògic que hem d'ajuntar esforços, que hem de contribuir, a més, en el treball conjunt a tots els nivells, a nivell local, a nivell estatal i, com no, a nivell global. I per això sou aquí, perquè hem decidit treballar tots junts, treballar tots junts en aquesta direcció, focalitzant-nos a una millora de la salut global, en el One Health. Per aquesta raó s'han organitzat tota una sèrie d'activitats a part d'aquesta jornada. Primer s'ha organitzat una ruta de la innovació que tindrà lloc el dia 16 de març, per donar a conèixer les capacitats de la UAB, perquè coneixeu els grups de recerca, els laboratoris, els centres que treballen en aquests aspectes. I la UAB estarà oberta a totes les empreses i totes les entitats que esteu presents. Es visitarà la planta Melissa de l'Escola d'Enginyeria, el servei de granges, els camps experimentals i també el CRESA. Després hi haurà un programa de generació d'idees on s'adreçaran els reptes que sorgiran d'avui, d'aquesta jornada, perquè els investigadors de les diferents disciplines puguin anar treballant plegats a la recerca i desenvolupin solucions per a aquests reptes concrets que es plantejaran.
Aquesta sessió està prevista pel segon semestre de l'any, cap a l'octubre, novembre, més o menys. I després, doncs, bé, tenim la Fira d'Innovació en l'Hotel Campus, del 16 al 20 d'octubre, on es mostraran els diferents grups de recerca i startups del territori perquè puguin fer networking i amb la indústria d'aquí, del territori. Aquí hi haurà diferents sessions temàtiques i una d'elles serà de One Health. Però bé, centrem-nos en la jornada d'avui. Voldria remarcar la importància de jornades com aquesta, en la que participen diferents agents del territori per treballar per la societat, per treballar conjuntament amb allò que ens preocupa en la societat, que almenys ens ha de preocupar i si no l'hem de fer notar que és important, que és important per tots, per la nostra vida, pel nostre planeta, buscant solucions i trobant-les en aquesta recerca col·laborativa. De fet, ajuntar voluntats, ajuntar esforços, és en definitiva el primer pas per lograr èxits, en aquest cas al voltant de la salut global. La UAB vol agafar aquest repte d'ajuntar, de fer que els grups puguin treballar junts, i això lliga molt amb la seva manera de ser, de la UAB. Com sabeu, la UAB és una universitat eminentment de recerca, una universitat investigadora. Les nostres banderes podrien ser, doncs, una docència de qualitat, una intensificació en recerca i un campus multidisciplinar. És cert que a partir d'aquesta multidisciplinaritat podem passar després a una interdisciplinaritat i, com no, també a una transdisciplinaritat. Arribar ja a anar pujant en aquesta escala de la feina i dels coneixements conjunts. Tot això, evidentment, sense deixar de banda la innovació. Ans al contrari, és també una de les nostres forces i de les nostres voluntats d'entrar en aquesta, de continuar avançant sempre en la innovació. Per això la UAB incentiva les col·laboracions per tal d'aportar valor a la societat. Sempre en aquest ambient sempre ens hi trobareu, sempre a la vostra disposició per tirar endavant nous projectes. La UAB aplica una filosofia de recerca i d'innovació col·laborativa i per això es va crear també la plataforma One Health fa un any, més o menys, per fer un lobby sobre aquest tema. En aquesta plataforma hi han inscrites més de 400 institucions. És un tema estratègic, un tema clau per la universitat i, per tant, voldríem que això anés naixent com una taca d'oli i que anés impregnant i ajuntant totes aquelles institucions, tots aquells grups, totes aquelles empreses, tots aquells interessats en treballar i en innovar sobre One Health. Bé, no em vull allargar més, només ara passaria la paraula a la nostra moderadora, la doctora Maite Martín, investigadora de la Facultat de Veterinària i presidenta de la plataforma de One Health. I, ja que no podré estar tota la jornada amb vosaltres, desitjar-vos això, una molt bona jornada i una molt bona feina. Moltes gràcies.
No, està tancat. Gràcies. Bé, moltes gràcies, vicerectora, per les teves paraules i benvinguts tots i totes, tant els que esteu aquí com els que esteu seguint a través del canal YouTube, amb aquesta sessió amb què tenim per objectiu precisament parlar d'aquest concepte del One Health. Bé, abans de passar-vos a presentar i a donar la paraula als excel·lents ponents que tenim avui la sort que ens acompanyin avui aquí, jo faré una breu introducció sobre què és el que implica el concepte One Health i una miqueta mostrar el perquè de la seva rellevància. Bé, si bé és cert que inicialment, quan va sorgir el concepte One Health, va ser per posar el focus d'atenció amb aquesta interdependència que existeix entre la salut de les persones, la salut del medi ambient i la dels animals, en realitat aquest concepte és molt més ampli que tot això. I va més enllà de les resistències als antimicrobians o de les malalties zoonòtiques, que generalment són els dos grans problemes de salut amb què identifiquem allà. Això és un problema One Health, no? Bé, One Health, com us dic, implica considerar tots i cadascun dels factors que tenen o intervenen i condicionen la nostra salut. És a dir, no només la salut dels animals, la dels ecosistemes i la del medi ambient, sinó també els determinants socials que condicionen la salut, els aspectes econòmics, aspectes culturals, és a dir, és abordar un problema de salut des de tots i cadascun dels prismes possibles, amb l'objectiu de què? De que aquesta visió global ens permeti trobar la solució més eficient possible, entenent que la solució ideal no existeix, perquè aquí hi ha molts elements que hem d'equilibrar amb tota la seva dimensió. Bé, podríem dir que, resumint-ho, aquesta nova forma d'abordar la salut, que és una nova gestió de la salut, el que hem vingut fent fins ara, té dos trets distintius importants. En primer lloc, la necessitat òbvia de treballar amb equips multidisciplinaris per arribar precisament a tenir aquesta visió global d'un problema de salut. És a dir, un problema de salut no la podem abordar exclusivament des d'una perspectiva sanitària, tenint en compte tots els elements que condicionen o que intervenen en aquell problema. En segon lloc, és que és un model que es fomenta amb una visió proactiva de la salut, fomentant i promovent conservar tots els actius que generen salut, amb tota la dimensió. És intensificar les mesures preventives més enllà del que fins ara hem conegut com mesures preventives en l'àmbit de la salut pública. Com sabeu, les mesures preventives en l'àmbit de la salut pública que coneixem o que percebem com a tal són el tema de la seguretat alimentària, el tema dels plans de vacunació, els cribatges precoç per la detecció, els cribatges de malalties per la detecció precoç de les mateixes. Bé, amb un abordatge One Health hem d'anar més enllà d'això. Hem d'anar a veure tots els factors que intervenen, com us he dit. Per tant, lluitar contra el canvi climàtic és un dels aspectes fonamentals que està contemplat en un abordatge One Health, perquè això impacta a tot arreu. Bé, per tant, com us deia, el One Health promou intensificar aquestes mesures preventives actuant a tots els nivells possibles i, per una altra banda, el que fomenta és el poder interconnectar totes les dades que es generen, perquè actualment es generen un munt de dades de multitud de coses. Bé, totes les dades que es generen de salut ambiental, salut animal i salut de les persones per poder crear sistemes d'alerta precoç que ens permetin actuar amb l'origen de la malaltia i així mitigar al màxim els seus efectes.
Bé, és obvi que amb aquesta estratègia One Health, perquè jo prefereixo parlar d'estratègia, quan parlem de concepte One Health sembla que sigui una idea filosòfica, és una estratègia, és una nova forma de gestionar la salut, resulten fonamentals, podríem dir, 4 pilars. La governança, sense governança no hi ha estratègia One Health, per molt que nosaltres amb voluntat vulguem col·laborar entre nosaltres, això no és una estratègia One Health, serà una peça important de l'estratègia, però sense la governança no arribem a l'estratègia One Health. Òbviament, el treball amb equips multidisciplinars, com he dit, la col·laboració público-privada és un altre pilar fonamental amb una estratègia One Health i, per últim, el compromís de la societat. Bé, per què resulta rellevant o important que avancem cap a aquest model? Jo penso que després de la pandèmia que hem viscut tampoc no calen masses explicacions, no? Però està clar que els reptes sanitaris als que ens enfrontem són molts i de diversa naturalesa. Tenim tots els efectes sobre la salut deguts al canvi climàtic, efectes que són molt nombrosos, l'increment de les taxes de mortalitat que s'ha produït aquest estiu com a conseqüència de les onades repetides i intenses de calor. Tenim també tot el tema de les inundacions, els incendis forestals també provoquen problemes de salut, hi ha gent que pot perdre la vida, malalties respiratòries pel fum, l'increment de la desertificació al nostre territori i hi ha uns altres, no només el nostre, òbviament, però que això comporta problemes d'aigua i no només això, problemes d'inseguretat alimentària. Bé, en definitiva, del que s'està parlant és de la sostenibilitat del planeta i de la nostra supervivència com a espècie. La vicerectora ha dit que la societat està preocupada pel planeta. Us donaré una mala notícia. Al planeta no li importem gens ni mica. Ell no està preocupat per nosaltres. Ell continuarà la seva via, amb o sense nosaltres. Per tant, som nosaltres els que hem de decidir què és el que volem fer, encara que sigui costós. Bé, per entendre els reptes que tenim per davant, per poder realment fer realitat aquesta estratègia One Health en el futur, perquè això no és una cosa immediata, però sí que hem d'anar fent passets perquè les futures generacions ja visquin amb aquesta visió global de la salut. Doncs bé, el primer que hem d'analitzar o veure és quin és l'escenari actual que tenim. Bé, l'escenari actual que tenim és que tenim una visió antropocèntrica de la salut, i això és així. Pensem en la salut de les persones i la salut del medi ambient, la dels animals, de vez en cuando caemos, però tampoc con mucha freqüència. A més, entenem la salut des d'un punt de vista de la malaltia, entenem la salut mitjançant els tractaments de les malalties, la cronicitat, això és evident, amb els moviments socials que hi ha, que surten pel tema de la salut, el que demanden són un reforç de les prestacions sanitàries, que jo no dic que no siguin necessàries, per suposat, però que per molt que reforcem les prestacions sanitàries, si no actuem amb mesures preventives, això anirà més. L'increment de la pressió, podríem dir, que el nostre entorn fa o provoca sobre el nostre estat de salut i benestar, anirà més. I això no es pot enfocar únicament des d'una perspectiva sanitària. A més, continuem amb una visió compartimentada. Deixeu-me que us posi un exemple. Ara, darrerament, es va aprovar al Consell de Ministres el Pla Estratègic de Protecció de Patrimoni Natural i de la Biodiversitat. Bé, amb aquest pla estratègic s'inclou la valoració econòmica dels serveis ecosistèmics que en proporciona la natura. No es parla de salut. Per tant, això el que fa és perpetuar la visió utilitarista de la natura per part dels éssers humans. Això no ajuda gens ni mica.
Per altra banda, amb l'àmbit de la biodiversitat, amb el capítol on identifiquen les amenaces per la biodiversitat, hi ha aspectes com el canvi de la utilització dels sols, el canvi climàtic, els incendis forestals. No apareixen les malalties emergents o les malalties que afecten a les espècies botàniques i zoològiques, quan aquestes malalties poden provocar fenòmens d'extinció massiva d'espècies. No està, perquè esto le pertenece a otro ministerio. Tan senzill com això. Recordeu que he comentat que un dels pilars fonamentals en una estratègia One Health, perquè l'estratègia One Health sigui efectiva, és el compromís de la societat. Com aconseguim aquest compromís de la societat? Com aconseguim que les persones siguin més conscients de tot això i adoptin aleshores comportaments i actituds més respectuoses amb el medi ambient i les persones, i els animals, i també amb les persones en moltes ocasions? Com ho fem? Tenint en compte que estem en l'època de la clara desinformació. Per tant, això és un gran repte, aconseguir realment aquest compromís de la societat. A més, també tenim una visió molt a curt termini de les coses. Amb aquest mateix pla estratègic que us he comentat, de protecció del patrimoni natural, amb què, com us he dit, no fan referència a les malalties que afecten a les espècies botàniques i zoològiques, hi ha un capítol dedicat a la protecció de les espècies pol·linitzadores, ja sabeu, una espècie clau que si desapareix provocarà una catàstrofe a nivell dels ecosistemes, però, com dic, és una visió a curt termini, perquè aquest pla estratègic serà vigent fins al 2030. D'aquí al 2030 no sabem si hi haurà una altra espècie clau, sobretot parlo de les claus, són importants totes, però les claus, el gran impacte que tenen, que estaran a aquest risc. O sigui, al nostre entendre, hagués estat millor incloure les malalties que afecten. Així ja ho tenien tot cobert. I després, generalment, valorem els impactes en salut dels diferents aspectes com molt immediats. Tenim clar l'amenaça que suposen les malalties zoonòtiques perquè és un impacte com molt directe. I l'impacte que tenen, per exemple, els incendis, que van més enllà de l'impacte que pot tenir amb la salut de forma immediata, és a dir, amb uns incendis, amb catàstrofes naturals, amb inundacions, amb el que sigui, hi ha gent que pot perdre el seu modo de vida. Aquesta gent, si veu els seus recursos reduïts o que desapareixen, és obvi que passaran a ser un col·lectiu vulnerable. I aquí ja sabeu que les desigualtats en salut també és una cosa que hem d'intentar reduir. Per tant, no valorar els efectes en salut més enllà del que és més immediat, d'alguna forma ens impossibilita tenir aquesta visió de com tots els factors intervenen, perquè aquí ho hem vist amb la pandèmia de la Covid, hi ha un salt d'espècie d'un virus allà per Xina i als 3 mesos estem aquí amb una pandèmia que el que ha fet és incrementar les desigualtats socials, produir més o abocar més residus plàstics al mar. Ja sabeu que aquest és un dels problemes, és a dir, veieu com una petita pertorbació en un dels elements provoca onades insospitades, els problemes de salut mental, per exemple, que s'han vist incrementats substancialment. Bé, fins aquí les 4 pinzellades que us volia donar sobre el que realment implica el concepte One Health, el que suposa, i sobre la plataforma, i com ho ha esmentat la vicerectora, deixeu-me, a veure, no som 400 entitats, ja estaria bé, no, som de moment 144. I el nostre màxim objectiu és precisament actuar a nivell de la governança, perquè la governança és realment el
pilar que sustenta una estratègia One Health. Si no hi ha, el One Health no cala a la normativa, això no serà possible. Bé, i si ara, si us sembla, sí que passaríem a donar la paraula als diferents ponents. Us presento la primera ponent, ella farà la seva exposició, passarem a la següent i així després, al final, podem tenir un espai per fer un breu intercanvi d'opinions entre tots. Bé, la primera ponent que tenim avui aquí és la Júlia Vergara Lert. Ella és veterinària, investigadora del Centre de Recerca en Sanitat Animal, de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Actualment és investigadora principal del grup de coronavirus zoonòtics i membre del grup d'estudi de models animals per la Covid-19 de l'Organització Mundial de la Salut. És membre del grup Horitzó creat pel Govern de la Generalitat per assessorar sobre les estratègies de país en recerca i forma part del comitè d'experts assessors d'IPRA pel projecte de la vacuna contra la Covid-19. El 2022 va ser guardonada amb el Premi d'Investigació Veterinària per Animals Health i recentment ha rebut el Premi Nacional de Recerca al Talent Jove per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Bé, i el títol de la seva presentació és Una salut, com passar del concepte a l'acció. Júlia. Moltes gràcies. Jo primer voldria agrair estar avui aquí i tenir aquesta oportunitat de discussió sobre un tema que hi creiem fermament, aquesta estratègia que comentava la Maite, tant amb la Meritxell, amb el Julià, amb la Maite mateix, però també amb tots vosaltres. I per això no pateixi, Júlia, que seré breu, que ja veig que estàs una mica amb el temps apretat, perquè tinc uns conceptes que penso que són molt clars i intentaré posar-hi el to optimista. Sé que a vegades costa, perquè de fet aquest concepte d'una salut, jo ja el vaig escoltant des de la carrera de veterinària, però fa encara més anys, fa més de dècades que se'n parla, i crec que és veritat que fa molts anys que coneixem aquest concepte i quedava com això, com a concepte, més que com aquesta estratègia que parlava la Maite, i penso que en aquest cas per bé, a la pandèmia de la Covid, i això ho hem viscut a nivell molt personal, o sigui professional, però em refereixo personal en el nostre àmbit, doncs ha fet que això s'accelerés molt més, aquestes col·laboracions, sense anar més lluny, tant amb la Meritxell, amb empresa com amb en Julià, i hem col·laborat estretament, àmbit empresa, àmbit de medicina, de salut pública, podríem dir. Llavors, aquest punt positiu. Però també és veritat que molts cops ens quedem amb aquest triangle simple i a vegades fins i tot només amb aquest binari de medicina animal i salut pública. I també ho ha mencionat la Maite, que això és molt més complex, perquè jo com a veterinària o viròloga a mi sempre pregunten, que ja m'han preguntat alguna vegada, per aturar la transmissió del virus, en aquest cas SARS coronavirus 2, però és igual qualsevol, què podem fer? Simplista, el que dèiem, confinament, tanquem i aquí no li deixem el virus que es pugui transmetre. Però clar, això és molt més complex i la decisió, a més que prenem aquí, a Catalunya, que tenim un tipus de societat, el que dèiem, no és només aquesta tríada, aquí ja van penjant com subclasses, diguéssim, l'economia és molt important, però no tan sols la salut, com entenem la més física, sinó també la salut mental. Hi ha tot un seguit de punts que han d'entrar en joc i hem de tenir en compte, i a part això, una societat, no és el mateix, no aplicarem el mateix pla d'acció a Catalunya, que és igual que a la Xina, que a qualsevol país. Llavors, és una estratègia molt complexa, però sí que és veritat que penso que, i sense assenyalar ningú ni culpables, però que aquí la governança, és a dir, la gestió, com es gestiona això des de departaments, des de ministeris, que són com compartiments molt estancs, molt separats i a vegades fins i tot amb una comunicació molt limitada. Nosaltres a nivell pràctic o de camp podem tenir molt bones intencions, podem voler col·laborar, podem aportar, però si no se'ns escolta o si no hi ha aquesta comunicació, doncs és molt complicat.
La part positiva, doncs des de l'any passat, ja fa temps evidentment que hi treballen conjuntament, però des de l'any passat l'Organització Mundial de la Salut, tant l'OMS com l'OMSA, la Sanitat Animal, la FAO i la UNEP, les Unions Unides en el programa més concretament mediambiental, doncs treballen conjuntament per establir aquest pla d'una salut. Llavors, no és allò que partim de zero, ja fa anys que hi parlem, però sí que calen aquests plans d'accions per poder seguir. Per tant, jo així com a conceptes molt importants tinc destacats comunicació i col·laboració. De fet, una de les preguntes més claus és allò que hem de fer, per on es pot començar. Ja hi hem començat, ja fa molts anys que comencem, però això, aquesta comunicació i col·laboració jo no l'hem vista realment real fins ara. Fem jornades, està molt bé, començar per jornades com aquestes, per seminaris, per xerrades, però al final s'ha de passar a l'acció i això és molt important. I penso que també és molt important acceptar i conèixer les nostres limitacions i les nostres experteses. És a dir, jo com a veterinària, com a viròloga, se m'escapen moltes coses del camp d'empresa o del camp de sanitat animal i penso que tampoc cal que les sàpiga jo quan hi ha aquests experts. Vull dir que realment és més eficaç, és més eficient, més ràpid sentar-nos i col·laborar, que al final és del que es tracta. També molt important, tot i que hem de conèixer els diferents actors, les diferents situacions a nivell mundial, sí que hi ha un seguit de protocols i que esperem que, per exemple, des d'aquestes 4 organitzacions que us comentava també s'han generat unes guies d'estandarditzar, és a dir, és cert que no podem aplicar el mateix protocol de com actuar, de com reaccionar a tot arreu, però sí que cal tenir com unes guies de com poder actuar i tot això bàsicament és, no evitarem una futura epidèmia, una futura pandèmia, però podem intentar prevenir que sigui més gran, podem detectar precoçment i així donar una ràpida resposta per poder evitar, potser sí que és molt pensant en el camp de salut pública, però aquí va implícit tota la resta. De fet, també quan parlàvem d'aquesta jornada, amb la Maite discutíem quines són les amenaces, més en el meu camp, podríem dir, en la sanitat animal. I a mi a vegades em costa separar, és a dir, ara mateix segurament hem sentit a parlar de grip aviària, de la peste porcina africana, de la clàssica també, i de les resistències antimicrobianes. Sí que és veritat que hi ha alguna que és estrictament potser animal, com podia ser la peste porcina africana, però això no vol dir que no vagi lligada amb la salut pública o amb la mediambiental, també ens afecta a nosaltres, sigui econòmicament, sigui... Clar, d'aquí n'hi ha moltes més, podem fer una llista llarguíssima, des de brucel·losis, tuberculosis, malalties que fa anys que coneixem i que han anat de manera independent. Llavors, més i més hem de treballar conjuntament. Ens explicaven casos a companys que treballen amb tuberculosis de no poder establir un link, és a dir, de fa temps, de dir com aquesta persona pot tenir tuberculosis i al final se n'ha adonat, no gràcies al que seria, podríem dir, el cercle normal, sinó, ostres, perquè coneixia a nivell veterinari un company de dir, ostres, que les meves vaques no tindràs, no serà això? Doncs això no pot passar, aquesta col·laboració, aquesta comunicació, i ha de venir des de dalt. És a dir, nosaltres és molt important que hi treballem, amb tots nosaltres, però també hem d'exigir una miqueta a nivell de dalt. Bàsicament perquè de patògens nous se'n descobreixen, els últims anys, les últimes dècades, més de 30 patògens nous i el 75% han estat originats en animals. I com deia la Maite, tampoc tancar-nos en animals-persones, moltes d'elles són degudes a canvis mediambientals, a canvis que, de fet, quan parlàvem abans també, quines són les amenaces pels animals, o que també m'havia preguntat la Maite quan ho preparàvem, quines són les amenaces pels animals. Us deia un seguit de malalties, n'hi ha moltíssimes més i no les vull llistar perquè també me n'oblidaré. La principal amenaça som nosaltres, o sigui, som les persones. Hi ha un seguit de virus, un seguit de bacteris, però al final la principal amenaça som nosaltres i és aquí on també coincideixo
que la societat, incloent-nos-hi tots nosaltres, evidentment, doncs hi tenim un paper molt important. Tot i això, segueixo dient, el risc zero no hi serà, per tant hem de treballar per aquesta prevenció. Al final tot està lligat i qui no li interessi tant o qui no cregui amb la sanitat animal o amb la mediambiental, qui es vulgui deslligar una miqueta més d'això, també només cal veure a nivell econòmic, que potser és un tema que més o menys a tothom li interessa, tot i que jo no hi entenc per res, però sí que es calcula que les pèrdues durant el 2020 que hi van haver degudes a la pandèmia, es parla de 2 bilions de dòlars, segurament poden ser més, menys, no de tot el que es va perdre tant a nivell de parades d'empreses com evidentment a nivell de sanitat pública. Per tant, penso que sí que és un punt molt important. Llavors, crec que hem llançat diversos conceptes a l'aire que podem anar discutint tant amb la Mer i el Julià com després amb tots vosaltres, si voleu, si teniu alguna pregunta o discussió o opinió diferent. Moltes gràcies, Júlia. Passaríem ara a la Meritxell Simón Grifé. Ella és llicenciada en veterinària, màster en recerca en sanitat animal i doctora en sanitat animal. La seva tesi va estar enfocada a estudiar l'epidemiologia de la influenza porcina. Es va incorporar com a investigadora a IPRA el 2012 i actualment és la responsable d'estudis preclínics per desenvolupar vacunes per salut animal. A més, recentment també ha col·laborat amb els estudis preclínics de la vacuna desenvolupada per IPRA contra la Covid-19. Bé, la seva presentació porta per títol Salut animal, experiència, oportunitats i reptes. Bé, primer de tot agrair als organitzadors, la plataforma One Health i el parc de recerca de la UAB, perquè ens convidessin en aquest acte a IPRA, convidessin a IPRA i de fet personalment sempre és un luxe tornar al campus UAB, que durant uns anys va ser la meva segona casa. Bé, a mi m'agradaria una mica presentar l'índex d'aquesta part meva. En una primera part intentaré explicar el que per nosaltres és una aplicació pràctica de l'estratègia One Health i ho faré en el marc del desenvolupament de la vacuna de Covid d'IPRA. I en una segona part m'agradaria explicar quins reptes i quines oportunitats se'n deriven d'aquesta aplicació de l'estratègia One Health i posar sobre la taula, mai més ben dit, tota una sèrie d'aspectes que crec que després podem discutir. M'agradaria començar per al principi i si ens remuntem a l'època de la pandèmia, al principi de la pandèmia tots recordarem que quan encara no estaven disponibles les teràpies de prevenció, les vacunes, en definitiva, el diagnòstic va ser clau per contenir els efectes de la pandèmia. El fet de diagnosticar les persones que s'havien infectat amb el virus de la Covid era clau per limitar les conseqüències que en aquell moment estava tenint la pandèmia. IPRA desenvolupa i comercialitza els seus productes, però també assessora en el diagnòstic als seus clients. De fet, comptem amb instal·lacions punteres a nivell d'anàlisi de PCR, justament la tècnica de referència en aquell moment per diagnosticar els pacients infectats amb el virus. En aquell moment es va generar, els primers mesos sobretot, es va generar un gran volum de mostres. Realment érem conscients que era difícil d'assumir aquest volum de mostres i IPRA va oferir les seves instal·lacions al sistema de salut pública. De fet, va cedir temporalment les seves instal·lacions i en aquest moment vam treballar de forma conjunta. És a dir, teníem personal d'IPRA, tècnics d'IPRA, treballant conjuntament amb personal del sistema de salut pública colze a colze. I aquí realment es va generar una sinergia molt important, una sinergia que ens va permetre reduir el temps de resposta, el temps que passava entre que rebíem una mostra i diagnosticàvem si aquella persona era positiva o no al virus de la Covid. Realment aquí hi ha un primer exemple de col·laboració entre salut humana i salut animal, on es genera una sinergia que realment té uns efectes positius a l'hora de limitar i contenir aquestes conseqüències que en aquell moment tenia la pandèmia. I bé, ara ja entrant pròpiament en el desenvolupament de la vacuna de la Covid d'IPRA, com sabeu, per mi aquest és l'exemple més clar que crec que avui podem posar sobre la taula d'una aplicació pràctica del que és l'estratègia One Health. IPRA és una empresa que tradicionalment s'ha dedicat a la salut animal i, com sabeu, també els darrers anys a la salut humana.
De fet, el projecte de la vacuna de Covid-19 és el més arriscat de la història de l'empresa. És la inversió més gran que ha fet l'empresa en un projecte. Realment hem comptat amb ajuts CDETI i també amb préstecs, però la majoria han estat fons propis. Per tant, ha estat un repte enorme, era un repte realment arriscat, però també teníem moltes garanties d'èxit. Al final, comptem amb un model organitzatiu que controla tots els processos interns i això ens dotava de dos factors que realment eren claus per garantir l'èxit d'aquest projecte. Primer de tot, disposàvem de les instal·lacions, de les infraestructures necessàries, de les plantes de producció, en definitiva, per produir aquestes dosis de la vacuna. I en segon lloc, i el més important, disposàvem del coneixement tècnic. Aquí a IPRA fa més de 50 anys, més de mig segle, que fem vacunes per salut animal i de fet fa més de 30 anys que treballem en la recerca de vacunes per coronavirus d'altres espècies. Al final això ens dotava d'un coneixement tècnic, d'un know-how que realment era importantíssim a l'hora de garantir l'èxit del projecte. En definitiva, teníem l'equip humà que ho sabia fer. Per tant, aquí aquests dos punts ens feien tirar endavant, perquè realment era un repte molt important, tenia uns riscos enormes, però teníem moltes garanties d'èxit. Això, juntament amb el compromís de l'empresa per la salut global, per aportar solucions, per aportar millores, en definitiva, no només en la salut animal, sinó també en la salut humana, ens van fer tirar endavant amb aquest projecte. Al final s'ha demostrat que realment érem capaços, hem aconseguit l'èxit, hem aconseguit desenvolupar la vacuna de Covid d'IPRA i realment estem ja en els passos finals a nivell regulatori i esperem tenir l'autorització molt aviat. De fet, i això és primícia, ahir en una roda de premsa l'Agència Europea del Medicament va fer esment a la vacuna de Covid d'IPRA i realment l'autorització, es va comentar que l'autorització serà ben aviat. Per tant, ja ho tenim molt a prop i és un cas d'èxit. I aquest cas d'èxit no hagués estat possible sense l'aplicació de l'estratègia One Health. I aquí ara ho linkarem al que comentava la Júlia. Al final hem deixat clar que la vacuna d'IPRA s'ha dissenyat des del principi a IPRA, però també des de ben al principi s'ha col·laborat amb moltes empreses i amb centres de recerca. De fet, vam col·laborar amb el Centre de Recerca en Sanitat Animal, amb l'equip de la Júlia i també amb l'IRSI Caixa, amb l'equip d'en Julià Blanco. I crec que s'ha fet molt bona feina. S'ha fet molt bona feina, realment era un projecte on teníem clar que no podíem recórrer aquest camí sols, que calia establir aliances, que calia establir col·laboracions. De fet, ha estat un projecte realment col·laboratiu, on s'ha fet molt bona feina i s'ha col·laborat no només amb centres de recerca, sinó realment amb moltes empreses. Per tant, tenim clar que part de l'èxit d'aquest projecte, del desenvolupament de la vacuna de Covid, recau en l'aplicació de l'estratègia One Health com a tal. De fet, si volem fer front a les pandèmies que es preveuen més freqüents, per desgràcia més freqüents i també més severes, més mortíferes, tenim clar que l'aplicació de l'estratègia One Health és fonamental. I aquí, per mi, acaba la part on d'alguna forma hem volgut traslladar el que per nosaltres és un exemple pràctic de l'estratègia One Health. Aquest desenvolupament de la vacuna Covid d'IPRA no hagués estat possible si no haguéssim integrat aquest model col·laboratiu amb diferents disciplines. Realment vam treballar amb veterinaris, vam treballar amb metges, vam treballar amb viròlegs i realment ha estat gràcies, és el fruit, aquesta vacuna d'IPRA és el fruit d'aquesta aplicació de l'estratègia One Health. I a partir d'aquí m'agradaria parlar d'oportunitats i reptes que generen de tota aquesta experiència, del desenvolupament de la vacuna i també de l'aplicació de l'estratègia One Health. I m'agradaria començar per un punt molt important des del meu punt de vista, la divulgació. Tots recordarem la divulgació que hi va haver durant la pandèmia, era realment l'exposició mediàtica que hi havia era molt gran. A diari, fins i tot més que diari, teníem l'aparició de metges, de científics, de viròlegs, també de veterinaris, d'ecòlegs, que ens anaven traslladant tots aquells coneixements que s'anaven assolint. Realment, també IPRA anava informant dels resultats, sobretot de les fases clíniques del desenvolupament de la vacuna. Per tant, aquí es va fer un exercici de divulgació
que crec que va crear un precedent que realment fins llavors era inèdit. Jo mai havia vist tanta ciència a nivell mediàtic i crec que no l'hem d'oblidar. Aquest precedent realment l'hem d'utilitzar i crec que els professionals involucrats en l'estratègia One Health hem de fer un esforç per divulgar i per comunicar primer de tot què és el concepte One Health, no? Ho estem fent avui mateix, i també per traslladar a la població, a la societat en definitiva, la importància i els beneficis que ens donarà l'aplicació d'aquest concepte. D'aquesta manera aconseguirem el compromís de la societat que ens ha d'ajudar a impulsar l'aplicació d'aquesta estratègia. Al mateix temps, tinguem en compte que l'aplicació d'aquesta divulgació, aquest exercici de divulgació, aquesta comunicació, ens ajudarà a augmentar el percentatge d'acceptació de les teràpies de prevenció, de les vacunes, en definitiva, que com s'ha vist en la darrera pandèmia són claus per contenir els efectes i les conseqüències d'aquestes malalties infeccioses. Una altra assignatura pendent, i crec que la Júlia i la Maite també l'han comentat, és la coordinació entre tots els professionals involucrats en l'estratègia One Health i el sistema polític. Cal involucrar el sistema polític, cal que el sistema polític ens ajudi a impulsar l'aplicació de l'estratègia One Health. I també un altre repte que tenim, i crec que això afecta a totes les empreses amb independència de la seva activitat econòmica, és que hem d'identificar aquells punts que ens ajudin a reduir l'impacte de la petjada ambiental que té qualsevol activitat econòmica, i això afecta tant a nivell de producció com de distribució i a totes les empreses en general. Realment hem de fer un esforç per reduir les conseqüències que està tenint l'activitat econòmica en el canvi climàtic. Per tant, hem de construir un model econòmic sostenible. I també hem d'afavorir la salut dels treballadors i el benestar animal. Tots tenim clar que una millor salut dels animals sempre es tradueix en una millor salut de les persones. Hi ha 2 punts, per acabar m'agradaria posar sobre la taula 2 punts. Jo crec que tots estarem d'acord que durant la pandèmia ho vam fer tan bé com vam saber, crec que, i vull pensar almenys que vam posar a la pràctica tot el que sabíem fer, tot el que coneixíem, i vam reaccionar-hi, però vam reaccionar-hi tan bé com vam saber, és a dir, no vam ser capaços de prevenir ni d'anticipar-nos a la pandèmia, només vam ser capaços de reaccionar-hi. I aquí l'aplicació de l'estratègia One Health és fonamental. Cal que sistemes de vigilància, sistemes de resposta, empresa pública, privada, col·laborin, món acadèmic també, per tal que les properes pandèmies no només hi reaccionem, sinó que també ens hi anticipem. I realment, si volem aconseguir el repte d'aquest segle, que és mantenir la salut de la població, és clau que apliquem l'estratègia One Health. I ja per últim, hem anat parlant d'aquesta aplicació, de l'estratègia One Health, i crec que és un repte enorme, és un repte d'una complexitat enorme. Estem demanant que tota una sèrie d'actors que de forma tradicional han col·laborat de forma, més aviat no han col·laborat, sinó que han treballat de forma aïllada, col·laborin. I realment això està molt ben definit a nivell teòric, de fet comptem amb més de 10.000 entrades a Google del que és el concepte One Health, però cal que apliquem estratègies tangibles a nivell local, perquè això que ara mateix, i disculpeu-me si no hi esteu d'acord, però a part d'alguns exemples, com per exemple el desenvolupament de la vacuna Covid-19, però crec que això que és ara mateix el concepte One Health, en la gran majoria és un concepte, passi a ser una realitat. I aquí acabo la meva part. Jo crec aquí avui el que volia, a part d'explicar l'experiència de la vacuna de Covid-19, era obrir una sèrie d'aspectes que crec que són claus a l'hora d'aconseguir que aquesta estratègia realment pugui portar-se a la pràctica i sigui una realitat. Moltes gràcies, Meritxell. Ara passaríem ja a l'últim ponent, en Julià Blanco. Ell ha estudiat àmpliament la infecció del virus de la immunodeficiència humana, centrant la seva recerca en anticossos neutralitzants sintètics i vacunes profilàctiques basades en partícules similars al virus, si ho dic malament, sorry. Des del 2020 coordina un consorci de recerca en SARS-CoV-2 que reuneix IRSI Caixa, el BSC i l'IRTA-Cresa,
i ha contribuït al desenvolupament preclínic i clínic de vacunes contra la Covid-19. És autor de més de 200 articles científics i també és el CEO de l'spin-off Alba Juna Therapeutics, professor associat de la Universitat de Vic i membre del grup col·laboratiu multidisciplinari per al seguiment científic de la Covid-19 i el comitè científic assessor per a la Covid-19 del Departament de Salut. Ell ens parlarà de salut humana, necessitat d'ampliar el focus. Moltes gràcies, Maite. En primer lloc, també agrair als organitzadors la invitació a aquest acte, que jo crec que poc podré aportar després de les fantàstiques xerrades que acabem de sentir. I en segon lloc, dir-vos també que jo estic una mica com a casa aquí a la UAB, perquè l'Hospital Germans Trias és de la UAB i l'IGTP també és centre de recerca associat a la UAB, per tant, això és una mica també casa meva. Jo us volia parlar, evidentment, del focus aquest sobre salut humana i volia començar posant-vos un exemple o el primer contacte que jo vaig tenir amb el concepte de One Health. Jo vaig començar a treballar fa molts anys amb VIH i evidentment aquest concepte per mi era un absolut desconegut. Fins que un dia en el congrés, el CROI, que és el més gran congrés americà en retrovirus, va haver-hi una sessió plenària sobre l'origen del VIH. I era un treball fantàstic sobre la identificació de retrovirus en primats en Àfrica i l'anàlisi de mostres humanes a l'Àfrica. I això va permetre identificar l'origen del VIH i va permetre saber que el VIH va saltar a la població humana als anys 20 del segle passat, ara fa pràcticament 100 anys, i que va viure amagat en la població humana durant més de 50 anys. I si va aparèixer on va aparèixer i quan va aparèixer, va ser per una sèrie de factors absolutament aleatoris. És a dir, el virus es va originar al Congo i després va viatjar als Estats Units perquè després de la independència del Congo, la ONU va enviar tota una sèrie d'executius haitians a controlar l'administració del Congo, que havia estat abandonada pel govern belga. Quan aquests haitians van tornar cap al seu país, van portar el virus cap a Amèrica. I és per això que després, 10 anys després, va aparèixer el virus, es va poder identificar el virus amb les primeres infeccions als Estats Units. Això que com a anècdota està molt bé, jo crec que us poso com a exemple per també ressaltar el concepte d'impredictibilitat. Quina serà la propera pandèmia? La veritat és que és molt difícil de saber. I podem tenir els sospitosos habituals i estan perfectament identificats per la OMS i per totes les organitzacions, però sempre tindrem aquell patogen X que no sabrem per què apareixerà en algun lloc, en algun moment. Per tant, aquest és un concepte amb el qual també hi hem de conviure. I aquest concepte és el que també des de la nostra institució, que com molt bé dèieu, és una institució que es va crear per treballar amb el VIH, doncs ens va donar peu a obrir aquest focus, que és el títol de la meva xerrada. O sigui, no podem, quan pensem en un virus, no podem excloure o mirar només a l'espècie humana, sinó que hem de tenir un focus molt més ampli. I no només amb un virus, sinó que també hem d'expandir el focus a altres patògens. I això és una decisió estratègica que va prendre l'ICICAIxa ja fa molts anys. Abans de la pandèmia, l'ICICAIxa es va adonar que no només de VIH viu la virologia i que necessitàvem ampliar aquest focus. Es va crear un grup de recerca específic en patògens emergents, en aquest cas virus emergents, perquè el nostre expertise és la virologia, i es va crear aquest grup per intentar treballar en aquest concepte de One Health, ampliant a Ebola i a altres virus que afectaven humans i que tenien un impacte greu sobre la salut humana. En tot això va arribar la pandèmia, va arribar el SARS-CoV-2 i el març de 2020. I això, evidentment, va ser l'explosió
que va fer activar tot aquest concepte de One Health a Itsicaixa. De fet, jo crec que recordar que era a finals de gener que ja estàvem en contacte amb la Júlia i amb el Quim per crear aquest consorci de treball en el SARS-CoV-2 i per començar a treballar en el desenvolupament de totes les eines possibles per lluitar contra aquest virus. I també s'hi va incloure el BCC, com bé comentaves abans, i això ha sigut, jo crec, una de les excel·lents notícies per nosaltres, perquè ha donat peu a una col·laboració enormement fructífera i que ens ha permès desenvolupar des de models animals de la malaltia fins a kits diagnòstics de la malaltia, identificar inhibidors del virus, antivirals amb una bona activitat in vitro i in vivo, i també noves estratègies terapèutiques, anticossos i, evidentment, vacunes en col·laboració amb IPRA, que això després ja parlarem una mica més en detall, perquè jo crec que també és un exemple enormement satisfactori, espero que per ells, però també per nosaltres, perquè és com fer aquest engranatge dels centres de recerca amb la indústria del país. Jo crec que era una cosa que faltava i era una cosa que s'ha fet en el moment que era necessari fer-la i que s'ha tirat endavant, a més d'una manera absolutament molt natural, que també això és molt important. Torno una mica a el que us deia, aquest focus d'Itsicaixa. Amb aquest consorci, amb el BCC, amb l'IRTA Cresa, es van generar, a part d'IPRA, també col·laboracions amb altres empreses. I jo crec que aquí és important destacar també Grifols, amb diferents projectes en col·laboració, Farmamar, també una col·laboració molt i molt fructífera, Nesapor, una petita empresa del Maresme també, que va desenvolupar kits diagnòstics de TARS, de detecció d'antigen. També, a 20 quilòmetres de l'Hospital de Can Rutí, teníem una empresa amb la que podíem col·laborar per aquest desenvolupament de kits diagnòstics, que al final, amb la reducció de preus, era inviable la comercialització, però jo crec que es va fer també una feina molt bona i l'aportació que van fer aquests kits diagnòstics al control de la pandèmia també va ser molt important. I finalment arribem a IPRA, o sigui, aquesta capacitat que vam tenir de traslladar molt ràpidament el nostre coneixement en VIH cap a la infecció per SARS-CoV-2, doncs també la vam posar al servei d'aquest projecte d'IPRA. Tenien una excel·lent vacuna i nosaltres teníem eines per mesurar nivells d'anticossos neutralitzants, teníem les eines per poder cultivar virus, teníem les eines per poder infectar i poder testar la vacuna en models animals i això, espero que ajudés a agilitzar i a donar-li rapidesa a aquest desenvolupament. I la bona notícia de tot això és que això no s'atura amb el SARS-CoV-2, això no s'atura amb la Covid-19, sinó que els projectes de col·laboració amb IPRA, els projectes de col·laboració amb Farmamar també s'estan expandint a altres malalties, també s'estan expandint a altres virus. Jo crec que donar continuïtat a això és la nostra responsabilitat i jo crec que sí, tal com ens deies, amb aquesta primícia, que me n'alegro molt, de l'aprovació, o la pròxima aprovació de la vacuna, doncs jo crec que és una garantia de que podem arribar a fer moltes coses junts, no només amb IPRA, sinó, com també deies, amb tot el conjunt de la recerca i de la indústria que tenim aquí al nostre país. Paro aquí amb la història i canviem una mica. O sigui, en lloc de mirar el passat, el que hem fet, anem a pensar al futur, el que farem. I aquí a mi m'agradaria destacar dues coses. Primer, recordar aquest concepte d'impredictibilitat, de quina serà la propera pandèmia. Encara que sigui impredictible, tenim algunes idees que sabem que hem d'anar per un camí determinat. No sabem quin serà el patogen, però sí que sabem les eines que necessitem per lluitar contra qualsevol patogen. I aquestes eines són bàsicament nous antivirals, kits diagnòstics el més ràpids possible, poden ser PCRs,
però també aquests tests de diagnòstic per antigen que realment són molt i molt útils, i jo crec que tot això, el desenvolupament d'aquests kits serològics o d'antigen, són eines importants a l'hora de lluitar contra una pandèmia i, evidentment, el desenvolupament de vacunes contra qualsevol patogen. Però cada una d'aquestes estratègies té els seus tempos i cap d'elles és única per aturar un patogen. Les tres jo crec que s'han de combinar. I la segona perspectiva de futur, i aquí ja paro perquè m'agradaria que hi hagués més discussió, és el concepte aquest més ampliat de One Health. Sembla que només estem parlant de patògens i de com saltaran els humans, però el concepte de One Health va molt més enllà. I tenim la salut ambiental i tenim la contaminació del medi en aquests moments. O sigui, el canvi climàtic ajudarà a que hi hagi més salts de patògens perquè farà moure espècies animals i si els animals viatgen, el mateix que passa quan els humans viatgen, els virus també viatgen. I això, evidentment, és un risc. Però hi ha un segon risc important i és tota aquesta contaminació, tots aquests plàstics que estem llançant i tots aquests nanoplàstics que estan quedant. Quin impacte tindrà això sobre la salut humana? Jo crec que això també és One Health. I això és un camp absolutament obert, que està en expansió en aquests moments. O sigui, entendre com això pot afectar, per exemple, la funció del nostre sistema immunitari, pot afectar la resposta que donem a patògens, jo crec que també és algo molt important que hem de tenir en mente i que obre nous camins que seran rellevants per a la nostra salut en els propers anys. I a mi m'agradaria també parlar del tema de la pobresa. La pobresa jo crec que és el principal factor de la nostra salut, per això poca cosa podem fer des de la ciència. I res més, moltes gràcies i oberta la discussió. I moltes gràcies a tots tres per aquestes excel·lents exposicions i ara els assistents que vulguin preguntar alguna cosa, que vulguin donar la seva visió, una opinió. Hola, bon dia. Soc en Carles Nieto, de Laboratori Red Jofré. La visió és que el Julià ho acaba de dir, la pobresa és una cosa molt important i aquí la mala notícia és que l'origen de tot som nosaltres mateixos. El homo homini lupus, és aquello del hombre es el lobo para el hombre. I això no té solució, ho sento. Aquest és el tema. Jo la pregunta que tenia per al Julià també era els brots d'epidèmia de virus que maten molt ràpidament s'autocontrolen. Per què? Perquè se'ls detecten ràpid i la gent mor i es queden aïllats. El SARS-CoV-2 el que ha passat és que més que el virus que matés era el nostre sistema immune que ens matava. Des del principi hi havia gent asimptomàtica, gent que reaccionava bé i gent que moria per la reacció a les vacunes. El que han fet no ha sigut tallar transmissions, sinó salvar vides. Per què? Perquè ens ha posat en contacte per primera vegada amb el virus. Jo sempre ho deia a la gent, deia, us recordeu del mosquito tigre? Quan en parlàvem, ara ja no parlem. Per què en parlàvem? Perquè ens fotia una fiblada i una inflamació tremenda que no era res més que una reacció descontrolada, molt diferent, però del nostre sistema immune. Ara ens han picat a tots, el mosquito tigre ja és un mosquito endèmic nostre. Vull dir, com el que és el SARS-CoV-2 ara, per nosaltres, ja és un virus endèmic. A Xina, que van fer una política de Covid-0, quan han obert una mica, s'han trobat amb el mateix. Aquí ho tenim, l'exemple. I la pregunta és, què hauria passat si la transmissibilitat del SARS-CoV-2 l'hagués tingut a l'UVIH? Jo crec que hauria sigut l'última pandèmia, no? Sí, probablement sí. El VIH és que realment cada virus té les seves estratègies i el nostre sistema immune també té
la seva estratègia per combatre els virus. Si el VIH, cada persona infectada, hagués infectat 10 persones, probablement ens haguessin enterat molt abans de que hi havia un retrovirus circulant a l'Àfrica. Però també els efectes, diguem-ne, no són immediats. És a dir, No. que aquest és el problema. O sigui, Sí. La gent s'aniria infectant i estaríem tots infectats. Jo crec que la gran diferència és que, tot i que el VIH, una persona infectada pot arribar a infectar 10 persones, per exemple, això ho fa al llarg de 10 anys. No ho fa al llarg d'una setmana, que és el que passa o un dia, que és el que passa amb el SARS-CoV-2. Però, evidentment, ens haguéssim enterat molt abans. Hauria sigut, sí, probablement no estaríem aquí en aquests moments, perquè en els anys 20 del segle passat les eines que teníem per combatre un retrovirus d'aquestes característiques no són ni molt menys les que tenim ara. Però, no, és aquesta impredictibilitat, és aquest concepte de que el que ens ha servit tal com hem aplicat les eines pel SARS-CoV-2 potser no serà útil o eficaç amb un altre virus. Tindrem les mateixes eines, però potser les haurem d'aplicar d'una manera diferent. Moltes gràcies. Jo, si em permets, és cert, la pobresa és un aspecte que entra dintre del que és la visió One Health i serà difícil. Serà difícil, però ho haurem d'intentar, no? Perquè si no, perquè precisament en aquests moments es parla molt de la sostenibilitat de les prestacions sanitàries, no? Home, a veure, el gran volum de gent que va a les prestacions sanitàries serà major quan més gent sense recursos tindrem, perquè ja sabem que hi ha molta gent que tenim les nostres pòlisses privades i que potser fem l'ús de la sanitat pública en moments puntuals, però la gent que no té recursos és l'única que té. Per tant, la sostenibilitat de les prestacions sanitàries està íntimament lligat a les emergències sanitàries que puguin aparèixer, a l'increment de les malalties i a l'increment... Estem parlant d'aquí ja. Perquè ni a tot arreu hi ha sanitat pública, Sí. ni a tot arreu hi ha sanitat. Home, ya, pero sí, hombre, sí, pero por algo tenemos que empezar. Yo casi empezaría por los de casa y després ja, no sé, A veure, perquè jo una de les preguntes que sí que m'agradaria llançar als tres ponents i que cadascú ho digui, tenim clar que això del concepte One Health estamos lejos de que sea una realitat amb tota la seva dimensió, amb tota la seva dimensió. Per on creieu que cal començar, si més no, a treballar per a poc anar avançant? Si us sembla, primer la Júlia... Sí? No, jo crec que està clar perquè nosaltres ja ho hem posat a la pràctica, sí, afegir també el que han dit la Mary i el Julià, superimportant de tenir aquestes eines prèvies i llavors posar-les a la pràctica quan toca. En el nostre cas teníem les infraestructures en el CRESA per treballar amb virus similars perquè havíem treballat amb MERS coronavirus, però sobretot a nivell de govern, que és amb el que hem estat dient, i no el local, a nivell mundial. Llavors, i aquí sí que va implícit el que estàu parlant ara mateix de no només pensant en aquí, que tenim unes condicions X, que és el que portem dient, que al final costa molt, però acabem pensant sempre en nosaltres, o sigui, en persones, i aquí. I llavors dius, quan estem parlant d'una salut no és ni només persones ni només un lloc, sinó és mundialment. Llavors, obrir aquestes mires i sobretot això, a nivell de... No és passar responsabilitats, tots la tenim com a societat, però sí que a nivell de governs i institucions de les quals abans anomenàvem, si no es fa alguna cosa, nosaltres posarem els nostres granets, però poc hi farem. Sí. D'entrada, el meu nom és Quim Segalé, soc professor de la Facultat de Veterinària d'aquí a l'Autònoma. De fet, primer de tot felicitar la iniciativa de muntar aquest panell, aquesta taula rodona, i felicitar lògicament els ponents que per raons vàries tenim una relació molt propera en tots els casos. Jo el que sí que volia deixar caure una mica és un tema que de fet la Maite l'ha comentat al principi, que és tema normatiu. Fins que això no estigui normativitzat serà molt difícil que les iniciatives particulars, que n'hi ha i moltes, ja heu posat exemples fantàstics, que vagin més enllà. Aleshores,
clar, aquí a mi em genera una qüestió que crec que la política, i perdoneu-me, potser m'equivocaré, però no reacciona si no hi ha una pressió social real en aquest sentit. Aleshores, clar, com podem aconseguir una pressió social real? Jo l'única manera que se m'acut, i potser m'equivoco, i és a llarg termini, és a través de l'educació. I quan dic a través de l'educació no estic parlant d'intentar ensenyar el concepte One Health a una persona de 30 anys o de 40. Si aquest tindrà la seva opinió ja feta abans de que li diguin el concepte, però estem parlant d'educació primària, secundària, batxillerat, etc. I fins i tot universitària, estem a la universitat. Aleshores, una de les qüestions que a mi em vindria al cap ràpidament, diu, tenim moltes carreres de l'àmbit bio, i potser n'hi ha altres que queden una mica més lluny, però que també seria aplicable. Una assignatura anomenada Una Salut, per mi té tot el sentit del món, a veterinària, medicina, biotecnologia, biomedicina, etc. Tantes en trobarem. La universitat s'ha plantejat mai la possibilitat de que en aquest, diguem-ne, doncs, en el grau tenir una sèrie d'assignatures o en el programa d'assignatures doncs, existeixi una assignatura d'aquestes característiques. Per tant, no sé, jo era fer una mica la reflexió i m'agradaria saber la vostra opinió també en el concepte pròpiament educació, perquè insisteixo, si no tenim una base social que apreta perquè aquesta normativa vagi endavant, continuem tenint moltíssimes iniciatives i molt bones, però difícilment tindrem un resultat d'estratègia One Health integral, que és el que entenc que ens agradaria. Hi ha 5 persones que volen. Bé, i totalment d'acord, és a dir, cal el compromís de la societat per impulsar aquesta estratègia, és clau. I realment jo aquí també vull ser optimista, no? Crec que les noves generacions estan més obertes a incorporar aquesta estratègia en el seu modus de vida. Al final no podem esperar que només els professionals involucrats en l'estratègia One Health tirem endavant amb aquesta estratègia, tampoc podem esperar que realment aquesta col·laboració vingui només d'aquest grup, cal que la societat hi estigui integrada. No? I crec que és un molt bon principi, no? Integrar-ho a nivell educatiu, però cal que aquesta integració no només es doni a nivell d'educació, perquè aquí estaríem fent bombolles, no? També altre cop cal que això es doni a tota la societat amb independència de la seva formació, i aquí crec que cal que fem un esforç a nivell mediàtic. I a més també comentava allò de... Bueno, és que tornem a lo mateix, que jo soc molt pesada amb això, però ara aquí em deies molt la part biomèdica, però tornem amb el mateix. Sí, primària i secundària, però quan has parlat d'universitat era com molt biomèdica, però tornem a estar, si aquí no hi ha l'economia, la part més antropològica, llavors aquest anar creixent una mica que nosaltres mateixos tenim aquest triangle, i que jo també estic d'acord amb l'Amèric, que soc positiva amb el jovent, tot i que el critiquem molt, que venen molt oberts, que tots som com un. No sé si el Jo únicament amb el tema de l'aspecte normatiu i l'educació, precisament la plataforma el que fa és actuar a nivell normatiu, és a dir, rastregem els documents que es presenten a consulta pública per ficar la cunya amb tot allò que podem i de la millor forma que podem. Per exemple, es va aprovar, crec que va ser el 2021, el Pla Estratègic de Salut i Medi Ambient, que va ser ja un esforç del Ministeri de Sanitat per treballar amb el Ministeri de Transició Ecològica per fer un pla estratègic One Health. Doncs bé, estava bé, tenia molt en compte els factors mediambientals i la salut de les persones, no existien els animals. Allà no estaven els animals, a pesar que la nostra convivència amb els animals és molt estreta. Pues bueno, la plataforma actuamos un poquito como lobby, un lobby de salud. Aquí cada uno tiene sus intereses, nosaltres som un lobby de salut. I vam aconseguir que en aquell pla estratègic s'incloessin els animals. I ara estan inclosos i per tant s'estan desenvolupant tota una sèrie d'aspectes que sí que podríem dir tenen les 3 potes del que és l'enfoc One Health. En tema educatiu, que comparteixo 100% i no em canso, perquè nosaltres hem de vetllar perquè les futures generacions ja tinguin aquesta visió, perquè jo discrepo una miqueta amb el compromís dels joves i que sí ja tenen incorporat. Ho tenen incorporat fins que el dia següent ja no ho tenen incorporat. Això és una cosa d'anar picant pedra. Amb l'estratègia de salut pública 2022 que
que van aprovar per Consell de Ministres, ens van demanar, precisament el Ministeri de Sanitat es va posar en contacte amb nosaltres perquè incorporéssim les nostres idees de forma a poder anar avançant amb l'enfoc, amb el que seria una visió One Health. I ens demanaven, perquè com sempre tothom identifica el One Health amb malalties zoonòtiques, ens demanaven específicament aspectes que podien tractar allà, però nosaltres vam anar, a més, vam posar tot el que nosaltres pensàvem i vam col·locar com una prioritat introduir el tema amb l'educació des de P3. Això va quedar plasmat al document que es va estar. Caldrà esperar a veure com es desenvolupa, si es desenvolupa, perquè ja sabem que hi ha moltes coses que queden allà com un brindis al sol. Però, si més no, allà està. I estem treballant en aquest sentit. Sí. Sé que anem malament de temps, així que intentaré ser molt sintètic i tal. Soc Quico Gòdia, professor d'Enginyeria Química i també de Biotecnologia aquí a l'Autònoma. Respecte al concepte, a mi m'agradaria afegir dos aspectes que crec que són rellevants, i és que el concepte One Health per mi encara està més magnificat amb una població cada vegada creixent, com a mínim creixent i envellint, o com a mínim envellint, i després amb uns recursos cada vegada més limitats, per tant amb unes economies cada vegada més circulars. Per tant, ja sabeu que quan hi ha circularitat s'acumulen els elements en aquests cicles, i en aquest sentit és molt important el concepte que s'està discutint. I després, anant més en concret a el que heu estat explicant els tres, voldria preguntar-vos, el Julià parlava del concepte d'impredictibilitat, jo afegiria també el risc de l'excepcionalitat, de que en general jo tinc la sensació que la societat, la més propera que vivim, i la nostra administració consideren la Covid com un aspecte excepcional, que ja ho estem passant. La gent parlem de la pandèmia en passat, i això em preocupa que ens oblidem de la preparació que hauríem d'estar ja preparant o treballant-hi per què pot passar amb una següent pandèmia. I jo crec que aquesta cosa que ens oblidem dels problemes el més aviat que podem és un error que hauríem d'intentar evitar. I, per exemple, el que veig que en altres cantons s'estan fent coses. Per exemple, tot el programa aquest de la Gates, de la fabricació distribuïda, de pensar ja en sistemes de fabricació de vacunes distribuïts per tot el món i que no hagin d'estar centralitzats com s'ha fet aquesta vegada. I això, jo veig que aquí, en l'entorn més proper, tenim tendència a dir, bueno, ja ens hi posarem quan torni a tocar. Ja estic completament d'acord aquí amb el que dius. I jo crec que ens hem de preparar, i aquest concepte de preparar-nos és molt, molt important. I ningú està fent res. Almenys jo crec que a nivell estatal o a nivell governamental no s'estan fent les coses. I s'ha de fer estratègicament molt bé, perquè no sabem quina serà la propera pandèmia. No podem començar a desenvolupar vacunes, no podem demanar a IPRA que desenvolupi una vacuna contra el proper patogen que ens generarà una pandèmia, perquè no sabem quin és. I no podeu generar vacunes contra tot. O sigui, hi ha un risc que la indústria no pot assumir a l'hora de... Però sí que hi ha una estratègia global que podem fer perquè la resposta sigui el més ràpida possible. I jo crec que en això tampoc s'està treballant, absolutament d'acord. Bueno, Carlos Muñoz, del Centre de Recerca en Agrigenòmica. Tractaré de ser breu. S'han parlat de molts conceptes, de limitació de recursos, de pobresa, de contaminació. A mi m'agradaria saber també quina és la fita del One Health, tenint en compte aquesta limitació de recursos, aquesta contaminació, sabent que en episodis com pandèmia s'han abocat al mar molts plàstics, sabent que hi ha un creixement de la població. Per què hi ha com veieu, quina és la vostra visió sobre la separació entre aquesta salut tan biomèdica i la salut que ve amb l'alimentació, perquè al cap i a la fi està demostrat que una mala alimentació provocarà o fa més susceptible a l'ésser humà de patir malalties.
Sí, absolutament d'acord, i els ultraprocessats tenen un impacte, i està demostrat, en la salut. Això és un problema afegit i és evidentment part del concepte One Health. Sí, aquí la Maite també ho ha introduït una miqueta a l'inici, quan parlava d'una salut, clar, tot el tema de deforestació, però també l'agricultura i ramaderia intensives, doncs tot això també tenen un efecte tant en la sanitat dels animals com en la nostra, evidentment. Llavors, ara, no sé, el que comentava jo també abans de l'expertesa, de que cadascú hem de saber les nostres limitacions, jo no sé si com a viròlegs empresa tal podem donar-te gaire la clau d'això. Crec que tots aquí tenim clar el tema, el que s'hauria d'evitar, el que s'hauria d'abolir. Ara, com deia abans, risc zero no el tindrem perquè no tornarem a dir no viatgem, no ens desplacem, no consumim, vull dir, sí que s'ha de pensar en un altre tipus de consum, sobretot, o de producció d'aquest consum, d'aquest aliment, pensant també en el que comentaves i linkat amb el tema de la pobresa i de les malalties. Bueno, ja ha anat sortint, jo també feia una miqueta, sobretot a la part de les ciències socials. A mi em preocupa perquè parlem des d'una mirada molt biomèdica. Estaria molt d'acord amb tu, és necessari aquest grau o aquesta assignatura, però de la pandèmia mateix. A la pandèmia, tants científics comunicant, on eren els científics socials? No hi eren. Quin impacte tenia això en les mesures de confinament, en la part més de la salut mental de les persones? Crec que també estem parlant d'un One Health on es prioritza una salut entesa d'una manera que potser la salut mental és un segon pla, ja ens vindrà després. Crec que aquí hem de fer l'esforç nosaltres, ja que estem abocats, és a incorporar l'àmbit de les ciències socials i per tant convidaria que les properes xerrades incorporem els de ciències ambientals, els d'educació, els de sociologia, els de psicologia social, perquè crec que o anem tots una miqueta a una o si no tornarem a lo mateix. Podem fer una vacuna estupenda, però si no sabem comunicar a la gent la necessitat d'aquestes vacunes o les mesures d'aïllar-te, si no sabem com arribar a la població, doncs ja ho vèiem en els transports públics, sentant-nos les normatives i per tant sí que des del meu àmbit, que és més aviat de la salut mental, doncs animaria una miqueta això a incorporar tot el que ja ha anat sortint. Però... Sí, totalment. I ara també aquí per no... Tornant a l'optimisme, el grup Horitzó que comentava la Maite, aquí el problema és l'aplicabilitat després, perquè són molt grups assessors després d'aquí a la pràctica on es passa, però incorporen tant experts de l'àmbit de les matemàtiques com antropologia, sociologia, i la veritat és que seure en una taula rodona, és el que et deia, a mi com a viròloga em dius com aturar-ho, t'ho dic ràpid, però clar, llavors tot aquest, i és importantíssim, totalment d'acord. Sí, a mi m'agradaria afegir que realment això és molt i molt important perquè l'estratègia One Health està agafant molt d'impuls en alguns països, però hem de tenir en compte que altres zones més vulnerables, Àsia, Àfrica, caldrà adaptar aquestes estratègies, solucions, caldran experts que coneguin el context local d'aquestes zones, perquè al final l'estratègia One Health només té sentit si és global i aplica a nivell mundial. Sí, aquí, Lucas Martín de l'Oficina de Transferència. Primer de tot, ja que ens has donat la primícia, Meritxell, enhorabona perquè realment és una fita molt important. Només dic que si jo fos bacteriòleg tindria una mica fred de peus en aquesta xerrada perquè entenc que els virus són el més trendy, per dir-ho d'alguna manera, però entenent les amenaces, l'amenaça que suposa la resistència d'antimicrobians, en què estem parlant de que pot ser un impacte a molt curt termini i plantar-nos en una situació gairebé prepenicil·línica, penso que és una cosa que també suposo que des de l'estratègia One Health es té molt al cap, almenys la Comissió Europea ho té. Volia preguntar-vos, encara que no sigueu bacteriòlegs, si coneixeu, quina constància teniu de que el metge, de que el veterinari estigui canviant una miqueta el
el seu mindset de cara a l'administració a tot i plen d'antibiòtics, perquè entenc que és una de les causes principals d'aquestes resistències i després si podíeu fer una valoració de l'estratègia política que s'està fent a nivell espanyol o europeu de cara al discovery de nous antibiòtics, perquè no surt un nou antibiòtic des de fa dècades. Llavors... Sí, molt ràpid. Sí, no, és una preocupació absoluta a nivell hospitalari les infeccions amb bactèries multiresistents. A nivell espanyol, jo el que et puc dir és que el Ciberinfec, que és el ciber de malalties infeccioses, hi ha tot un programa que està dedicat a això. Vull dir que a nivell de l'Institut Carlos III i del Ministeri de Salut, això a nivell de recerca també és una prioritat. A mi m'agradaria afegir, des d'un punt de vista veterinari, realment l'esforç que s'està fent per reduir l'administració d'antibiòtics està sent molt gran i realment l'empresa i les empreses, diguéssim, el sistema involucrat en el món veterinari hi creu i estan fent un esforç enorme. Realment aquest compromís hi és i ja no és un compromís, realment és una realitat. Bon dia. Joaquim Serrano de TorBC. Jo, Maite, m'agradaria ajudar-te amb el tema del governance. Hem parat molt de pressa, però si voleu alguna cosa estem a 1 quilòmetre caminant d'aquí. I la segona part, la propera vegada sí que hi ha algú del món agro, jo crec que és interessant convidar algú del món agro, i algú del món de l'aigua. Crec que són dos elements que amb aquest moviment, i felicitar-los per l'iniciativa. Només era dir-te això. Gràcies. A nivell de reflexió crec que caldria una taula molt gran, no? Si haguéssim d'incorporar totes les disciplines i aquesta és una mica el kit de la qüestió. Totalment d'acord en que aquí caldrien molts i molts més experts i realment és el que hem d'aconseguir, no? Jo crec que... Sí, de fet jo crec que s'ha volgut, per l'exemple que parlàvem, per l'exemple més recent i perquè hi hem col·laborat, però jo he dit amb una miqueta boca petita el de resistències antimicrobians simplement perquè no en som experts, però evidentment en som conscients i per què no, la futura pandèmia pot venir per aquí, no? Vull dir, abans de la Covid jo crec que era un dels focus més importants, segueix sent-ho, i la grip evidentment també, si ens preguntàveu als viròlegs quina seria la futura epidèmia o pandèmia, segurament segurament no, segur, quasi el 100% haguéssim dit abans grip que no pas coronavirus, però que les resistències estan superpresents, el que passa que per qüestió de temps i d'allò ens hem centrat molt en aquest exemple. Queden dues intervencions més, però no us preocupeu que després podrem fer més networking al branch que tenim més tard. Bona tarda a tots, em dic Liliana Vargas, soc de Biotani i molt interessant les intervencions, però jo volia afegir 3 conceptes bàsics a tot això, especialment el tema de la promoció i la prevenció. No que ficar-nos molt en la prevenció, sinó la promoció. I en aquest sentit, jo soc de formació farmacèutica, les farmàcies han fet molt davant d'aquesta pandèmia. Han estat el primer agent que ha fet front a aquesta pandèmia i han calmat molt a la gent davant d'aquestes notícies i arguments científics, polítics, mediàtics que han estat els farmacèutics els que han hagut de fer front a tota aquesta pressió social. Després, referent a el que va parlar el Julià, que és important el tema de la impredictibilitat i la tenència de nous antivirals, nous kits, jo afegiria aquí, i amb l'últim concepte que vas parlar sobre el sistema immunitari, també com enfortir aquell sistema immunitari, que jo crec que és bàsic i elemental, perquè ja pots tenir moltes vacunes, moltes coses, que si el teu sistema immunitari és feble i no és adient a això, poca cosa podrem fer. I en aquest sentit l'alimentació és bàsica i elemental i està molt lligada amb el tema de la pobresa. La gent que no té recursos suficients no podrà tenir una bona alimentació i per tant no podrà tenir un bon sistema immunitari. I finalment els perills als que estem nosaltres sotmesos
tant a nivell ambiental, animal com humà, no només parlem de perills biològics, que són el que vosaltres us heu enfocat, però també hi ha els perills químics, contaminació en alimentació. Ho parlo perquè jo faig toxicologia dels aliments i estudio molt això, i també els perills físics. Llavors només volia llançar aquests 3 conceptes. Moltes gràcies. Sí, jo breument he introduït el tema aquest dels contaminants, dels nanoplàstics, etc. I després també ha sortit el tema de l'alimentació. I normalment pensem que, per exemple, ara mateix l'obesitat és una malaltia associada a la pobresa, que no deixa de ser de vegades un contrasentit, però és el que comentàvem abans, aquesta pobra alimentació de pobra qualitat que està associada a la pobresa. Sí, bon dia, soc el Lluís Isquella, vinc en representació de l'Associació d'Empresaris de Cerdanyola i vinc a donar una mica, s'ha parlat del tema del creixement sostenible, l'activitat econòmica que sigui sostenible, per això parlo en nom dels empresaris. Dir que hi ha molts projectes que ja s'estan fent en economia circular, per exemple, temes de gestió de residus. Aquí al costat, en un municipi, a Ripollet, l'associació d'empresaris, conjuntament amb l'Ajuntament, gestiona tots aquells residus, estan començant a gestionar la recollida d'aquells residus que, diguem, no són els típics que les empreses ja tenen una empresa que els recull, o sigui, anem en camí de fer moltes coses, no? I l'únic dir que el problema és que en el món som un petit, i és bo fer aquesta voluntat de començar, aquí hi ha molta més predisposició i mentalització sobre aquests temes. Jo crec que l'empresa d'aquí cada vegada està més conscienciada d'aquest tema, vull dir, a vegades es veu a l'empresari com... Crec que aquí no és el cas, o sigui, cada vegada més, i hi ha molts projectes en aquest sentit. També hi ha tot les comunitats energètiques que sortiran, això afectarà, perquè les comunitats energètiques aprofitaran zones industrials que conjuntament fent simbiosis amb zones residencials podem aprofitar el sol per donar, el sol vol dir les plaques i el sol per donar energia i evitar això. Un comentari només perquè es veiés, ja que estem aquí, hi ha molta part científica, també que el món empresarial està en l'estratègia One Health. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a tots els que heu vingut avui, els que ens han seguit. Moltes gràcies per tot el debat i totes les opinions que aquí han sortit i els ponents per les seves exposicions. I bé, jo crec que podem donar per tancat la sessió i la Júlia, no sé on està, que és la que me manda. Bueno, parlaré jo, que sóc la Lídia Aguilera i porto la relació Universitat-Empresa de l'Autònoma. Moltes gràcies a tothom per venir i ara us volem convidar que ens acompanyeu a la segona planta, un petit piscolabis, i també recordar-vos que, com ha dit la vicerectora, el 16 de març tindrem una ruta de la innovació per visitar parts de la universitat que estan vinculades a aquest tema del One Health, i us convidem a tots, us enviarem informació i us convidem a tots que veniu a visitar instal·lacions de la universitat i del campus que estan molt vinculades a totes les temàtiques que hem estat parlant. Moltes gràcies a tothom.